José Martí Hort, el rey de les cases de Bàrcena d'apodo. Me diuen Paquita Andrés Zurriaga. Ha sigut fins als 65 anys la carnissera de les cases de Bàrcena. Paquita no saben qui és si fiqui el nom, però si diuen la carnissera tots saben qui sóc. Jo soc Javier Riera, d'alcalde de les cases de Bàrcena. Al principi eren unes alqueries que estaven al costat de Bon Repòs, perteneixien a la partida de Macarella, i van passar els anys i després d'aquestes barraques es van fer les cases i van ser annexionats per la ciutat de València. Nosaltres com a poble no hem existit mai en la vida. La vida en les cases al final ha transcorregut al voltant de la carretera. I avui jo crec que se devia de dir un poquet més com està l'horta. L'horta està molt abandonada. Jo tenia un camp i me'l vaig deixar perquè no guanyava res en ell. Damunt que pagava l'arrendament perquè era arrendat, no podia viure d'ell i me tocava deixar el camp, que avui n'hi ha molts camps parats perquè el llaurador no sap ja què plantar. I així està l'horta avui. Però una horta que no rendix ni les persones poden viure d'ella, jo crec que això no és normal. Devia d'estar una miqueta més mirat el que se poguera valdre per lo menos perquè la gent d'ací poguera viure de l'horta. Ho tenim tot prop, estem al costat de València a 4 minuts, però estem en l'horta. És tranquil·la, és familiar, està plena d'història, d'arrels, de costums que en València no ho pots veure. Jo crec que és això, té identitat pròpia. Som les cases, però som València. Aquest tipus de sentiment existeix així.